I a Eivissa hi ha una persona ingressada ara mateix a l'Hospital Camises. Es troba a una sala aïllada d'aquí del Centre Hospitalari d'Urgències a l'espera de conèixer el seu diagnòstic. Segurament, com ha explicat aquest matí l'àrea local de salut d'Eivissa i Formentera, aquesta persona serà donada d'alta les pròximes hores perquè presenta una infecció de caràcter lleu respiratòria. Però per conèixer el seu diagnòstic definitiu, haurà que esperar el resultat de les mostres que s'han enviat a zones passes, que es coneixerà a la darrera hora d'avui o demà de matí. Aquesta és la tercera persona que s'ha analitzat en les darreres hores. Altres dues persones varen cridar per telèfon ahir al 061, però varen mantenir-se en observació simplement perquè varen cridar per telèfon als seus domicilis. Aquesta tercera persona que va arribar aquí a l'Hospital Camises ahir a darrera hora es va presentar a l'hospital i per aquest motiu simplement ha estat ingressada al centre hospitalari. Parlem de tres persones, dos que han donat negatiu, segons ha confirmat el Servei de Salut aquest matí, i una tercera que està a l'espera de conèixer el seu diagnòstic. Les tres persones amb infeccions respiratòries lleus. Hi ha que recordar que també que són tres persones que havien estat a Itàlia els darrers dies. Des de l'àrea de salut local han recordat que per agilitzar els tràmits, els procediments de les anàlisis, seria recomanable poder obtenir els resultats directament aquí a l'Hospital de Camises. Són dos homes i una mujer que habían tenido efectivamente una estancia en una de las áreas que actualmente, desde ayer, por así decirlo, de forma oficial se considera una de las áreas en donde puede haber mayor posibilidad de transmisión.